Catalunya, com moltes regions d'Europa, no estem preparades per a fer una gran agricultura extensiva, com pot ser Brasil, Paraguai, alguns Estats Units. Són territoris petits, amb unes agricultures molt diverses que s'han anat perdent cap al monocultiu de lo que ha interessat en aquest mercat internacional, no? Sobretot amb ramaderia i amb cereals. I clar, ens hem oblidat de produir per alimentar persones i pràcticament només alimentem animals, no? I resulta que hi ha de carn en sobre i la carn pot ser moltes vegades una dieta amb excés de proteïnes, el que ens està provocant són problemes de salut. Per tant, tornar a reconduir l'agricultura a nivell d'Europa, a nivell de Catalunya, és bàsic. Tornar a fer una agricultura diversa que alimenti persones i no només animals, que és allò on s'ha centrat l'especulació agroalimentària mundial, no? Controlar els grans i controlar la carn. I això hem de defugir com sigui, perquè això ens està portant al desastre. Milers i milers de pagesos han plegat a Catalunya i a Europa per culpa d'aquestes agricultures de latifundis, de grans monopolis, de grans monocultius, no? I hem de tornar a aquesta agricultura diversa, no solament aquí, sinó a nivell planetari. No hem de produir excedents, no hem de produir grans quantitats d'una cosa, sinó hem de produir molt de moltes i variades espècies per poder alimentar-nos localment al planeta, no? El que se'n diu la sobirania alimentària. Això no solament és pels països que en diuen el tercer món, sinó per el primer món. El primer món també hi ha gana, eh? Hi ha molta gent que pateix gana i a més menja molt malament per culpa d'aquesta agricultura tan centrada cap al monocultiu, no? El monocultiu, estem parlant dels cereals, el panís, el maïs, i bàsicament aquí, i la soja que importem per alimentar aquests porcs, aquests vedells, d'una forma insostenible, no? I per tant, estem centrant molt l'economia en la indústria càrnica, en una alimentació que no ens podem fer aquí a Europa i que ens ve dels Estats Units, de Brasil, de Paraguai, de molts altres parts del món. Això és insostenible, totalment. Per tant, això només està en molt poques mans, d'aquests monopolis de control dels grans, com pot ser Cargill, a nivell internacional, i a nivell d'aquí, doncs, bueno, els monopolis de la carn, no? De quatre empreses controlen la carn d'Espanya i d'Europa, no? Això és terrible. Really? Això és terrible, perquè els pagesos ja s'han transformat en assalariats d'aquesta gent. Ja no crien els porcs per ells i els per vendre'ls, sinó que cobren un tant per porc i el porc és ja de la multinacional, no? Perquè els hi aporta tot. El pagès només hi ha de portar un salari i no està reconegut ni com un salari, sinó que és una compensació per un porc. Per limpiar merda i merda, cada dia més merda, de més porcs i més vedells, total, per a què? Per tant, això és fer marxa enrere. Marxa enrere, altra vegada, a produir menys carn, alimentar-nos dels grans que mengen aquests animals i fer una vida més sana, amb una dieta més diversa i no centrada només en cereal i carn. No? El panís, el blat de moro que es fa aquí, és transgènic, la majoria. Si no ho és per si, no és per contaminació. Però és que el complement proteínic important ve de la soja importada. I nosaltres tenim aquí lleguminoses proteíniques pròpies, les faves, els pèsols, i això ja ho hem desestimat, no? Tant estem produint els mateixos paràmetres que a nivell mundial, quan aquí podríem fer aquesta proteïna, substituir-la per una proteïna de lleguminoses pròpies, i no. Ens hem d'estar sotmesos a aquests monopolis de comerç dels grans, de la soja i del panís, bàsicament, i ja a nivell internacional. I això és terrible, està provocant uns desequilibris enormes. Aquí, doncs, bueno, la nostra agricultura cada vegada és menys rica, menys diversa, i això fa que estiguem en un qualsevol moment de crisi real al planetària, que ens falti aliments per alimentar la nostra població. Només tindrem aquests quatre pocs aliments els quals alimentem animals. I pot haver un crac terrible, doncs, perquè de sobte veurem que estem en una agricultura que no és la que hauria de ser. Hi ha una ramaderia intensiva industrial que no és la que hauria de ser. Really? Home, des de que la política agrària va crear totes aquestes subvencions per ajudar a l'agricultura, entre cometes, ja van ser molt selectives aquestes ajudes. Precisament aquestes ajudes eren per als cereals i per la ramaderia. Clar, lògicament el pagès s'ha tirat
cap allí on era la seva activitat subvencionada, cap a les fruites, les verdures, tot això que alimenta persones no hi ha hagut subvenció, per tant això ha anat de baixa en molts territoris. I s'ha fet un monocultiu dels cereals, dels blats, dels panís i de l'engreix industrial de porcs. Engreixar porcs sense terra, això és una bogeria. Està provocant només que tonelades, milions de purins d'aquests porcs que no sabem ni com gestionar, perquè la gent que té terra no té porcs, i el que té porcs no té terra. Això és una agricultura de bojos, no? Però hi hem entrat i ara hem de fer marxa enrere, i això no és fàcil, eh? Que podem tindre problemes molt greus en qualsevol moment que falli l'alimentació pues, de soja pels nostres animals que vingut d'Amèrica, no? O dels Estats Units. Per tant, aquí hi ha d'haver una altra vegada un pas enrere en tornar a fer menys porcs, menys vidells, menys carn, i pensar més en alimentar persones de la forma correcta. En petites cooperatives i desmantelar les grans cooperatives. Les grans cooperatives han servit per fer el joc precisament amb aquests grans monopolis de comercialització de pinsos i cereals. No han servit per a res més. Si aquestes grans cooperatives no serveixen per a produir en comú i per a comercialitzar directament els productes, aquestes cooperatives no serveixen per a res. Hem de tornar a reinventar el cooperativisme, aquest cooperativisme que atansi el producte al consumidor i que el consumidor a la vegada també faci passos per organitzar-se en cooperatives de consum, en economats com sigui, per aquesta relació directa, evitant intermediació. És a dir, que hi ha possibilitats, però sembla que sé que només les possibilitats sortiran el dia que hi hagi una crisi total. No? Per tant, no sé si cal esperar que aquesta crisi arribi o desitjar-la que arribi d'una vegada ja per a tornar a refer aquest sistema productiu i alimentari. No? Really? Un consumidor, primer pas, si no vol fer coses extraordinàries i molt especials, és negar-se a carregar res de tota la paqueteria industrial alimentícia que hi ha als supermercats, oblidar-me'n, i consumir fresc. Consumir fresc vol dir fruites i verdures amb abundància que podem trobar als mercats locals, municipals, generals, majoristes, i comprar també la carn, que hi pot haver les botigues, fresca, no envasada, retractilada, conservada, cuinyada, i tornar aquesta alimentació fresca. Perquè això vol dir, com a mínim, evitar ingerir tots aquests conservants, additius, químics i que hi ha a la paqueteria industrial. Això ja és un primer pas. I el segon pas pues, seria, a poc, anar cap a l'agricultura ecològica, cap a l'agricultura d'autoconsum, de la pròpia gent, amb horts de salut, amb horts de cultiu propis, amb balcons, amb cooperatives de consum per a no obligar el pagès a que faci tota la feina de produir i portar-li i fotre-li la boca al consumidor, sinó que el consumidor també s'organitzi per anar a contactar amb el pagès, o demanar als sindicats obrers que, per favor, recuperin la figura de l'economat d'empresa, no? que hi ha molts llibrats avui en dia sindicals, i en temps del franquisme no n'hi havia, i en temps del franquisme es feia això, no? de que cada empresa hi havia un centre on els sindicats organitzaven l'aliment barat i de proximitat perquè l'obrer se'l pogués emportar cap a casa. De solucions n'hi ha moltes, però sembla que ha d'arribar sempre la penúria, la necessitat, una crisi terrible perquè això torni a sortir. Per tant, fem-ho en temps si podem, però és difícil, la gent ha de patir. I quan patís, llavors surten les idees. Really? Estem en mans, bàsicament, de la indústria farmacèutica. La indústria farmacèutica té l'origen de la vida, que són les llavors. Sembla impossible, no? Potser molta gent no ho sap, de que les llavors híbrides transgèniques avui no s'estan fent per la indústria farmacèutica. La indústria farmacèutica, a més, produeix els pesticides, insecticides, fungicides, tot allò amb el que ens enverenen amb aquesta agricultura convencional. I, a més, té els medicaments que no curen, perquè curar no és negoci. Això ja ho diu Richard J. Roberts, un premi Nobel de Medicina, com s'interfereix amb la investigació per aconseguir medicaments que curen, només que cronifiquen. Per tant, aquesta és les empreses bàsiques que estan controlant el món, junt amb la de la indústria agroalimentària, doncs, jo que sé, Cargill, Nestlé, Danone, Coca-Cola, aquests quatre monstres, 5, 10, dominen el planeta. No? Per tant, estem en mans molt perilloses, molt potentes, i que aquestes lleis antimonopolis que a vegades es fan servir doncs, aquí a la Unió Europea, recordo que Endesa doncs, no podia fusionar no sé en quina empresa alemana perquè podia aconseguir un monopoli massa fort de l'energia, és que l'energia que ens alimenta nosaltres, l'aliment, està en molt poques mans a nivell mundial. No? Ningú parla d'aquest monopoli terrible, i ningú parla que això s'ha d'evitar, que s'ha de tornar a dividir les empreses aquestes perquè no facin tan mal. Ja
Jo recordo que en el temps de la Segona Guerra Mundial, IG Farben, que era la indústria de, farmacèutica amb la qual Hitler va fer el seu programa d'eugenèsia, de com matar jueus, gitanos i republicans, doncs aquesta empresa, la General de Nuremberg, la va condemnar a desaparèixer, però que amb posterioritat els mateixos directius d'IG Farben han constituït Bayer, Bas, Hoyts, Aventis. Per tant, tornem a estar en el mateix. No? S'ha reproduït aquest càncer una altra vegada i estem amb les seves mans, per desgràcia. I per tant, si no som conscients d'això, estem perduts. Vull dir que estem cardats. Però bueno, jo penso que des de la societat civil, si sabem marxar-ne i si sabem prescindir de la medicació oficial, que normalment no cura, sinó que anem cap a les herbes, cap als xamans, cap als curanderos, als fitoterapeutes. Si marxem de comprar als supermercats i anem a comprar als mercats municipals, als pagesos més directes, i tornem a comprar producte fresc, és una manera de lluitar, de fer morir de gana amb aquesta indústria fastigosa, feixista, alimentícia i farmacèutica. Estem menjant calories buides i amb molt, sense energia, perquè un aliment, quan lo culls, comença a perdre energia. Un animal, quan lo sacrifiques, comença a perdre energia. No solament es parlem de proteïnes i minerals, parlem d'aquesta energia que es dona un aliment viu. I, per tant, tornar amb aquest consum de net i fresc i evitant tots els additius que l'alimentació industrial porta, conservants, colorants, saboritzants, molts d'ells diagnosticats que poden portar càncer, només per si sol, però és que quan el sumes aquest còctel, no és estrany que l'alimentació que s'està fent avui en dia hi hagi tants càncers, tantes diabetes, tantes al·lèrgies i tantes malalties desconegudes. Quan una persona torna a l'alimentació natural, aquestes malalties desapareixen a poc, perquè el nostre cos és autorreparable si s'alimenta bé. Però en canvi estem pensant en fotre un biocombustible en un cotxe i no estem pensant en ficar un biocombustible a dintre nostre, no? I estem bojos. I crec que hem de tornar a treballar la natura i hem de tornar a regenerar la nostra salut no menjant producte industrial alimentari i tornant, com a mínim, al producte fresc i fer passos per anar cada dia cap a l'ecològic per a fer ja l'últim pas i total i saludable. Really? Però aquests parlamentaris normalment són molt subjectes a pressions pels lobbies autèntics que són aquestes multinacionals farmacèutiques i alimentàries. Per tant, no tenim lobby de pressió a la societat, perquè els diputats estan pervertits, la majoria, i les corrupcions que estan sortint, no hi pots tindre confiança. L'única forma que jo veig de sortir-me'n és tindre una democràcia directa real, com pot ser, per exemple, la Suïssa, que mani qui mani, és igual dret a que esquerra, perquè estic al cap, estan defensant els mateixos interessos, que la societat pugui dir quan se'n cansi, convoquem un referèndum vinculant per a dir la nostra. A Suïssa, per exemple, els transgènics també van ser autoritzats i a la llei que va portar el Parlament va aprovar que se seguirien cultivant i se seguirien venent, i quan la societat suïssa se'n va emprenyar, amb 100.000 firmes va convocar un referèndum vinculant i els transgènics van sortir de Suïssa. Com la medicina popular, tradicional, natural, va entrar també al sistema públic suís perquè el poble ho va voler amb un referèndum vinculant. És a dir, que si no tornem a aquesta democràcia directa, en la qual la societat, quan s'emprenyi i diu prou de corrupció, prou de lobbies de pressió, nosaltres volem un referèndum sobre un tema, i hem de tindre dret. Però això és molt difícil, perquè Suïssa vol entrar a la Unió Europea, i la condició que li fiquen sine qua non és que renunci a la llei de consultes populars vinculants. No que renunci al secret bancari, no, perquè això n'hi ha a molts llocs, el secret bancari. Que renunci a la llei de consultes populars. Per tant, els fa por la democràcia directa amb aquests grans poders que dominen aquests polítics titella que tenim als parlaments. Really? Els Pirineus separen, diuen, d'Europa d'Àfrica. Però és injust encara dir d'Àfrica, perquè hi ha països com Mali que ja han fet una manifestació, una marxa de 400 quilòmetres per oposar-se a l'entrada d'ajuda humanitària amb grans transgènics. És a dir, que inclús per a salvar aquest perill de gana que podien tindre mal, i es van negar a rebre ajuda humanitària transgènica. I en canvi aquí, Catalunya i Espanya,
som el cul de sac de tota Europa i de quasi tot el món, d'aquesta part del món d'aquí més al sud, on produïm impunament transgènics d'una forma sense cap control, sense cap etiquetatge, sense res. Ni la dreta la societat a saber si menja transgènic o no menja, no hi és aquí, no? I es va encarregar una llei que va portar com una iniciativa popular Som el que sembrem, va encarregar aquesta llei sense deixar-nos discutir-la dintre en comissió. No? Els fa por, terror, que entre la democràcia al Parlament. Són parlaments corruptes totalment, que estan venuts en aquesta indústria farmacèutica que fa els transgènics, que fa els pesticides, que fa els medicaments que no cura. Per tant, jo crec que hi ha un panorama fotut aquí a Catalunya i a Espanya, més que al resta d'Europa, perquè les societats europees pressionen més i, malgrat tindre governs també corruptes, els fa por a l'opinió pública, que està molt organitzada. Aquí doncs, no n'estem prou encara. I per això passa el que passa, que per ells, per aquestes grans empreses multinacionals de la biotecnologia, Espanya és el cavall de Troia d'una altra vegada per poder tornar a reconquistar Europa. No, no perden l'esperança. Si tinguin a Europa com a titella total d'aquestes empreses fent el que els diuen, pensen recuperar Europa algun dia. Encara no podem demostrar els efectes en persones, això és a llarg plaç, però hi comença a haver resistències en alguns llocs. Els transgènics no funcionen tant ja com funcionen en un principi, perquè el fet de que una planta sigui una màquina de fer insecticida total, el BT, que és insecticida, si un cuc menja contínuament insecticida, al cap d'un temps se va tornar resistent. Comença a haver resistències. No com als Estats Units, que fa més anys, on hi ha àmplies zones, ja no es pot produir transgènics, però aquí ja es comença, molta gent comença a tirar enrere, molta gent ja comença a no sembrar transgènics, perquè veuen que no produeixen tant com els convencionals, que no resisteixen del tot al cuc del taladre, com diuen, és a dir, que comencen a vindre aquestes resistències que ja s'han observat d'una forma total als Estats Units. Ens podries explicar què és Som el que sembrem? Som el que sembrem és una plataforma d'entitats cíviques, socials, ecològiques, de persones individuals que lluiten per una agricultura ecològica, que lluiten per un consum responsable, per unes cooperatives de consum, per una proximitat entre producció i consum, una agricultura local en la qual la gent puguem nutrir a les poblacions del nostre entorn. Defensem la sobirania alimentària en la seva globalitat. I és la que va portar primer una iniciativa al Parlament perquè es prohibeix els transgènics, amb 106.000 firmes, i ara ens hem convertit en una associació per seguir treballant el dia a dia d'aquests temes. ¡Huele! Bueno, amb 106.000 firmes teníem el dret de presentar una llei al Parlament de Catalunya. Ho vam poder fer, es va presentar, i ens van donar 15 minuts de glòria per explicar un ple del parlamentari els nostres objectius, no? El curiós, cas curiós, de que en un govern del tripartit socialista, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya, tots esquerres, els socialistes se desmarquen i s'ajunten amb la dreta, PP i Convergència i Unió, per votar en contra de que aquesta llei es discutigués al Parlament de Catalunya. Però Iniciativa per Catalunya i Esquerra Republicana, formant part d'un govern que es va trencar en aquell moment per això, van preferir guardar la cadira i no trencar definitivament amb un tema tan seriós com aquest, que és el de producció, de sobirania alimentària, de salut de les persones, i van decidir tancar els ulls i continuar formant govern amb el Partit Socialista que ens va abandonar amb aquesta lluita. No? Per tant, els feia por de poder entrar al Parlament en discussió, en comissió, amb aquests científics europeus que han assessorat a la Merkel i al Sarkozy i ha fet que allí es prohibiguessin aquests transgènics. No? Aquests científics ens havien assegurat que vindrien aquestes discussions parlamentàries i els feia terror que constés en acte les investigacions que hi ha fetes, tant d'afectació mediambiental com d'afectació a les persones a través dels estudis que hi ha fet amb rates. No? Els fa terror que aquesta informació entrés al Parlament i, clar, lògicament, votar llavors encara en contra nostra. No? Per tant, van dir, mort el perro, s'acabó la ràbia. La llei no entra en discussió gràcies a aquest pacte de tota la dreta junt amb els socialistes, que els socialistes només hi tenen el nom. L'agricultura ecològica, en pocs anys que les universitats ens ajudessin a treballar en aquest tema, seria més rentable, seria més productiva que l'agricultura actual. Perquè l'agricultura actual, primera, que és antieconòmica pels costos terribles que hi ha d'inputs, d'adobs químics, d'insecticides, d'hormones, d'herbicides, però per l'altra,
les terres estan cansades ja de produir d'aquesta forma, no? Estan arribant a un agotament tal de que en ple zones no es pot fer la producció que es feia. Tant si tornem a regenerar les terres d'una forma ecològica podem produir més. Avui en dia hi ha tecnologia suficient de plaguicides, de fungicides, de origen vegetal, innocuos, que podem ruixar i collir, que són tant o més efectius que tota la indústria química. Però clar, això no té benefici a la indústria farmacèutica que li provoca els enverenaments a llarg plaç que ens han de provocar amb els pesticides, que provoca un nou negoci de medicaments que no curen. L'agricultura ecològica pot ser rentable per tantes coses i menjar la meitat d'un producte ecològic és pràcticament menjar les mateixes calories, les mateixes vitamines, les mateixes sals minerals que pots menjar amb el doble amb una carn o amb una verdura no ecològica, no? Perquè pràcticament estan, aquests aliments estan per desnutrir-nos, no per alimentar-nos. Hem de menjar menys, hem de menjar més bo. I que hi ha moltes solucions en aquesta història. Menjant menys no hi hauria tantes obesitats, no hi hauria tantes diabetes, no hi hauria tants càncers, no hi hauria... I a la vegada menjant més bo recuperaríem la salut. És que és tan sostenible poder fer agricultura ecològica per a les nostres poblacions, no portar uns espàrrecs de Xile per menjar-nos aquí, sinó que els mengen allà ja, perquè potser hi ha molta gent que va dir gana allà a Perú o a Xile, no? I que aquí hem de fer la nostra alimentació, allà han de fer la seva. I la sostenibilitat també del producte ecològic fa, és per l'origen també que té. L'origen ha de ser proper, pròxim, perquè un producte ecològic de 10.000 quilòmetres de lluny, això és insostenible, val més el combustible que el propi producte. I la contaminació que provoca fa més mal que no pas el bé que ens podrà fer. Un producte que ve de molts quilòmetres de lluny no és ecològic, encara que tingui el segell amb totes les certificacions possibles. L'agricultura ecològica, el producte ecològic és el de proximitat, fet amb els paràmetres ecològics, lògicament. L'alimentació és la que sempre s'havia fet quan no abusàvem de la carn. La carn, recordo a anys enrere, que un xoriço durava setmanes. Però les amanides eren extraordinàries, no? De fruites, de verdures, de amanides. Allò és el que ens donava vida. Si avui en dia, amb aquella alimentació de 70 anys enrere, el que tenim els mecanismes diagnòstics d'enfermetats, d'intervencions quirúrgiques i en cas d'urgència un antibiòtic, amb això sol, la nostra salut sigui total. Perquè la salut ens ve d'un aliment no adulterat químicament, ni pel cultiu ni per la transformació. I ens ve per no abusar de làctics i de carns que porten moltes toxines, molts àcids úrics, moltes proteïnes i molts estrògens innecessaris pel nostre organisme. Tant és fer una alimentació més econòmica. Un quilo de carn costa de 5 a 6 quilos de cereal fer-lo. Però és que amb aquests 5 o 6 quilos alimentaríem el mateix que amb aquell quilo de carn. I no cal dir si parlem de les llegums pròpies, no? Les faves, els pèsols, les vesses. I és que és extraordinària l'alimentació que podem tindre al nostre abast d'una forma vegetal. Proteïnes, una mica de peix, no abusar del peix, les quantitats de peix que mengem ara, no? Perquè això està provocant un desastre també a nivell planetari per l'excés de peix i de carns i del tipus. Les carns encara les produïm, però les produïm d'una forma antinatural. No ho sé, és menjar poc, menjar bo, poca carn i una mica de peix, i molta verdura i molta fruita. Willy! Estem ara creant doncs, també la dolça revolució de les plantes medicinals, que és tornar a recuperar els coneixements ancestrals per a curar-nos de forma autònoma, amb plantes que podem tindre a casa, perquè si ens és difícil anar al bosc, la gent viu a les ciutats, molt urbanita, doncs, bon, un balcó de salut, fugir dels medicaments químics de la gran indústria farmacèutica, que només el que fan és tindre moltes contraindicacions per provocar les malalties, per tu no dependre de la pastilla, sinó de 40, això és negoci. Bueno, estem en aquest món també demostrant que a través d'una planta tu pots curar, a través d'un medicament no, i que la gent se pregunti per què amb una planta sí i amb un medicament no, quan en un medicament hi ha molta ciència, molta investigació, i amb una planta només hi ha coneixements ancestrals. I, bueno, doncs, tornem, que la gent llavors quan se cura pensa que realment hi ha uns interessos econòmics molt bèsties al darrere d'aquest medicament i no d'aquesta planta, no? I llavors raoni, milers de persones, milions de persones diabètiques o amb càncer,
si es poden curar amb plantes i no amb la indústria farmacèutica, poden fer la reflexió de quin món podrit estem, no? Avui en dia ho tenim molt fàcil, mentre ho tallin internet, de treballar en xarxa. Des de la individualitat pots compartir la teva experiència amb milions de persones. Per tant, si tothom fa el mateix i compartix, bé sigui a nivell de grup o a nivell individual, la gent allà on s'hi senti més a gust, l'important és experimentar amb el teu propi cos, amb les teves pròpies terres, amb la teva pròpia alimentació i compartir la teva experiència positiva. Això és explosiu, això és immens, és una revolució, nosaltres diem, dolça. La dolça revolució, no violenta, pacífica. Tant és això, és dir, ja en tenim prou d'aquesta història, volem fer la nostra. Si per ara voleu seguir fent el mateix, feu-ho. Nosaltres passem de vosaltres, fem la nostra vida, passem de vosaltres. Ens organitzarem d'una altra manera. I quan se'n doni vergonya ja canviaran, perquè difícilment podem canviar en unes eleccions a tota aquesta màfia política que ens governa, perquè aquesta gent estan apoyades per aquests capitals enormes, aquestes empreses, i nosaltres des de baix no. Hem de fer la nostra vida, de baix i passant d'ells. Aquests grans monopolis tenen una força de negociació terrible davant el sector productiu. El sector productiu creu que fusionant les cooperatives i creant-se una de molt grossa, podran tindre una certa igualtat de negociació. Però sempre aquests monopolis de comercialització, els grans distribuïdors, tenen 20 vegades més de força que la gran cooperativa que pot fer un pagès. Per tant, sempre el tenen sota la bota. Mai poden marcar els preus. La producció ni que sigui organitzada perquè s'ha permès un monopoli de distribució tan bèstia que fa que sigui perillós. No? Per tant, jo crec que és la lluita a mort contra aquest tipus d'empreses i tornar a fomentar l'empresa de barri i la gent que no compri paqueteria industrial pels tòxics que porta, però que a més, per la funció antisocial que ha sigut d'eliminar mils de llocs de treball d'aquest petit comerç de proximitat que teníem als barris. Aquest petit comerç que donava vida als barris de les societats urbanes, on quan desapareixen els comerços la delinqüència puja, perquè són només que baixos abandonats, no? Per tant, jo crec que ha sigut un altre dels càncers d'aquestes economies d'aquests últims anys, d'aquestes grans distribuïdores, que no han fet cap bé a la societat, tot el contrari. En 2 mesos, 3 mesos, 6 mesos, no. Però hi ha tanta societat civil amb petits grups organitzats que pràcticament se'ls desprecia, però que ells actuen i que anem fent, que en qualsevol moment de necessitat, això, que ara és en plan minúscul, pot créixer si la gent té una necessitat. I aquí tenim la solució. Però clar, mentre hi hagi l'altre, això és impossible que pugi, perquè la gent és molt còmoda, se creu que això no pot acabar mai, però si un dia, per desgràcia, acaba, perquè he de dir per desgràcia, perquè hi haurà molta gent que patirà en aquest moment, que si això acaba, si peta el sistema, però que com a mínim la gent tingui la tranquil·litat que en un plaç no massa llarg se pot regenerar la societat, perquè els coneixements hi són, les formes d'organització també, col·lectives, de barri, per tant només caldrà ficar a la pràctica allò que ara aquells que ens diuen que som uns il·luminats estem defensant. Som il·luminats, perquè els il·luminats són els il·luminatis, aquells que dominen el món, però nosaltres simplement diem que no volem creure aquestes ordres que ens donen de dalt aquests descerebrats que només pensen en el negoci. I en molts països hi ha democràcia per dir el que estem dient. Amb una dictadura no ho podíem dir. Però és una democràcia mitges. Per tant, volem la democràcia total, que és aquella que diem, la que tenen, per exemple, Suïssa, el dret a participar, tu en política, no cada 4 anys, sinó cada dia si fa falta i veus una desviació del polític a través d'aquests referèndums vinculants convocats des del propi poble.